El cagallenc Toni Pous, cap de llista de Plataforma per Catalunya a les eleccions municipals, ha confirmat que el seu principal missatge de la campanya electoral cagallenca serà l'eslògan Primer els de casa. Pous creu que la seva és una opció necessària i que molta gent demana. Volen que el ciutadà de Calella passi a ser considerat de primera categoria i no de segona com ho és ara, al seu entendre. Les seves polítiques aniran encaminades a que siguin els nascuts a Catalunya els que tinguin preferència en educació i sanitat respecte als nouvinguts eh, uh, els catalans de tota la vida sempre se'ns ha relegat a l'hora de poder triar el col·legi, una guarderia, eh, uh, una ajuda eh, uh, social, que en aquests dies, en aquests temps que passen, eh, uh, sabem tots de la manera que, que, està la societat, doncs eh, uh, volem que els catalans tinguin aquest valor afegit que representa ser catalans i pagadors d'impostos i pugui, eh, uh, eh, canviar la valoració aquesta que hi ha actualment. L'únic aspecte local que Plataforma per Catalunya incorpora al seu programa electoral és el Museu del Turisme i exposen els interrogants que tenen sobre la inversió necessària i com se'n sufragarà el manteniment. El que la gent en aquest cas valoraria més seria pues, una baixada, encara que sigui poca, dels impostos, en aquest cas municipals, i això fa l'efecte que la gent ho sabria valorar més que no pas un museu del turisme, que potser a la llarga s'arribarà a fer, tot i que no sé la viabilitat que pugui tenir. L'alcaldable de Plataforma per Catalunya veu amb bons ulls l'augment d'opcions polítiques que es presenten a les municipals i preveu que la campanya es desenvoluparà en fair play. Això sí, apunta a un augment de l'abstencionisme i creu que pot arribar al 60% aquí a Calella.